Ostres! Mira! Que xulo! Que xulo que és això, no? És camuflatge, Andrei! Jo també m'ho vull posar. Quedarà xulo. Som avança pels cabells japonesos! Vinga, tirem! Sabia que arrenca molt? Mikhail... Roncar és... Què passa, sergent? Però què fas, Andrei, amb això a la cara? Això, aquestes floretes, són de dona! Ets la puta Heidi, soldat! Ets la puta Heidi! Ets la puta Heidi! Que et sentin tots els putos japonesos amb el cul apretat d'aquesta puta illa, soldat! Ets la puta Heidi! Senyor! Més fort! No, Més fort, soldat! No, senyor! Treu-te aquesta puta merda del cap i fota't un camuflatge com Déu mana, joder! Senyor! Marxem d'aquí, va! Va, passa bé. Andrei, va. Saca! Vladimir, endavant! Oh! No sé com si em cremés l'aire, però al mateix temps estic com mullat. Sí, això és que fa calor i quan fa calor sues. Però això no passa, em vinc jo. Allà com a molt, treu fum per la boca. Ja em dic jo, sí. I és bo, això. Això de suar. Home, depèn si el guarda de l'últim estat. Estic molt trist. Sergent! Hi ha rastre enemic per tota la zona. Han d'estar molt a prop. No pot ser. Segons el mapa, això és zona segura. Me huelo a sushi. Molt bé. Sergent, A veure. no tenim armes. Miri, el tinent i jo ens avancem i rastregem la zona. Tinent Vladimir! Anem! Molt bé. L'Andrei no segueix gaire. Home, si amb la bronca que li he fotut al sergent... S'ha passat una mica, no? Però saigo. És una exagerat. Si hem d'estar així tots els dies, anem malament. Vaig a esperar-lo i a fer-lo amb bé. Vale. Andrei, va. Què et passa? Al sergent no li caic bé. Sí que li caus bé. No li caic bé. Sí, t'he renyat perquè es fa el dur, perquè és així una mica estrany, és de la Rússia profunda. A més, el capità em va dir que moriria el primer. Que no es morirà ningú. És Jo no- una missió de reconeixement, Andrei. Jo no em vull morir el primer. Que no es morirà ningú, tio, aquí. Jo no vull morir. Aquí Jo no tots, vull morir. aquí tots som un, tots ens ajudem. No vull morir. Sergent! Estan per tot arreu. Vingui. Aquesta estava fent guàrdia per aquí. Li he trobat aquest fusell. El campament deu estar molt a la vora. Ràpid! Molt bé. Andrei, veus aquest puto japonès? Si t'hagués trobat, t'hagués matat. Però si no m'ha fet res, estava aquí.
sí que t'ha fet res. Saps el que és un puto nazi? Aquest tio està alineat amb el feixisme, el nostre enemic. Però això no és un nazi. Els nazis són, no sé, són diferents. Ell no m'ha fet res. És igual. L'has de matar. Jo? Agafa la pistola. Que agafi el fusell! No, ho ha de fer l'Andrei. No, no vull, Agafa la pistola. Senyor, senyor, no vull fer-ho. No vull fer-ho, senyor. Sí que pots. Dispara! No puc! Mata'l! Dispara! No puc! Acaba amb la seva vida! No! Sergent, no puc! Dispara! No puc disparar, jo! Dispara! Ja ho faig jo, sergent, ja ho faig jo. Aparta't, Hamza! No! Jo no vull fer! Para, André! Una puta vegada sigues un home! No vull matar-lo! Has de matar! Mata'l! Mata'l! L'Andrei és un assassí! Va! Queden molts per matar! No vull matar més! Això és una guerra! O ens matem o ens mataran! Calla! Ei. Passa. Usopi, va. No vull jugar al pi. Andrei! Andrei! Va, home! No vull jugar res. Per què no? Pi. Mikhail, li vaig matar un home. No em podré perdonar mai. Mai de la vida. Podré perdonar-me el que vaig fer. Sergent, Què vols, soldat? m'agradaria parlar amb vostè. Sobre l'Andrei. Ha estat tot el dia plorant. Si és una puta merda de soldat, senyor. Que no veus que no en té ni idea de la guerra? Salta a la vista, Hamza. Precisament perquè això, no sé, amb tots els respectes, penso que l'haurien d'ajudar, que ens pogués ajudar amb nosaltres. No ens serveix així, no ens serveix de res així. És un puto inútil, soldat. Sí, però... almenys no necessita la pataca per viure. Tinent, us dona permís, sisplau. Com ha dit? M'he fixat que a la guerra utilitza més la pataca que el fusell, saps? Hamza, em sembla que se'n pot anar a fer el sopar amb el tinent Vladimir. La qüestió, no sé, jo volia parlar amb vostè. La qüestió és que també m'he fixat que s'havia acabat el vodka de la pataca. I no sé, jo tinc un reserva del 43. És absolut. Absolutament el millor. Absolutament el millor. I no sé, penso que n'hi podria donar una mica. Què menys pel teu superior. Li donaré tota la pataca sencera si li demana disculpes al camarada Andrei. Merda. Li donaré la pataca quan ho hagi fet. Vaig a fer el sopar, sergent. Permís? Permís. Nois, he agafat l'aigua per dutxar-me i només hi havia aigua per a un. T'has acabat tota l'aigua? Home, la meva àvia sempre diu que és senyal de civilització dutxar-se. Mato! Te'l mato! Te'l mato! Sergent, faci-ho per a vodka, pensi en el vodka. Tranquil. Andrei, vesteix-te d'una vegada. Vinga, va, tothom preparat!